gosto que no mal... El teu gos, què li passa al teu gos? Ai, és que ara me'n recordo que l'he portat. Ja no has portat el gos i l'has deixat? Perquè no el puc deixar amb ningú avui, i l'he hagut de portar aquí. I on està? Un altre dia el fas... petit, per això, eh? Un altre dia el fas passar. El tornet amb els convidats al·lèrgics a les puces que hem portat per després. Jo no ho sé, però ara de sobte m'han recordat que havia vingut amb un gos. Bé, senyora Moliner, què ens ocupa avui, a part del tema? Tu notes que la gent, quan estàs parlant, no t'escolta? Ho has notat? Home, jo penso que tu m'escoltes. Jo sí. Quina mirada d'amor. Jo també, tu, no? Però a vegades els convidats van a la seva. Ja. Tu els hi preguntes una cosa i et responen. Tu els hi preguntes i et responen. I estan emocionats responent-te. Però llavors tu... Està entrant el gos de la gimpera. Que passi el gos, sisplau. A veure, dóna'm el gos, dóna'm el gos. Un gos a dintre d'una bossa. Treu-ho de la bossa, pobra. Jo també tenia un gos així i això m'agrada molt. Ara perdona, Moliner, que sembla que t'hàgim fet... Va, seguim. Estic al·lucinada. Continuem. Vol anar amb tu, però jo vull que es quedi amb mi. Paris Giltó. A veure, mira, estàvem parlant de quan no em feies... Que no et faig cas, mira, ara, per exemple, no et faig cas. Amb aquesta, és gosseta o gos? Gossa. És una gossa, però quina cara que té aquesta gossa. Si té ganes de... No hi ha cares així, eh? Mireu quina cara té aquesta gossa. Què opina de la monarquia i la república? Està encantada. No, no, s'afegeix al debat, ho tinc claríssim. I sempre el dus amb una bossa? A veure, que vol anar amb la gimpera. Si deixa-la aquí, ja vindrà. Espera, que la traurem d'aquí. Estic emocionada. Ja ho veuràs. Jordi, com? Mira com hi va. Mira com hi va. He de dir una cosa. El personal femení del programa ja està... Oh, i totes les esteses. Ja s'ha fet una exclamació al plató. Totes les dones. Si ara veiessin... Però escolta, nosaltres volem que sempre més vinguis amb l'amor. No. Home, i tant. No, perquè... Seria un gran tertulià. Escolta, si vols com li donem la paraula, sí o no? A la ràdio me l'emporto i no diu mai res. També, home, és que clar. Un dia la Sílvia el va trepitjar. I la Còpolo te'l va trepitjar. Sí, amb la cadira. Ja has de trepitjar gossos, la Còpolo. Però has fet molt bé de portar-lo. Clar que sí, que continuï aquí. No el puc deixar sola. Clar que no, deixa-la aquí. Ara haurem d'anar fent planos d'ell. Què? Quan ens parlaves de quan no t'escoltàvem o quan algú no t'escolta? Ara hi anem pujant, quan s'espolsi el mirarem, ara saltarà, ara farem res de bo, res de bo. A veure una cosa, moment, realització. Tenim uns quants temes més encara per parlar. Es nota que és mig fest, avui. Si tenim la gossa... Per què us fa gràcia, això? Això és un tractament animal. Sou? I us té, i us té. Ara l'aguantes perquè sense voler li hem posat una trampa. És que aquí... Aquí... Li parles en anglès? Ho sento. D'acord. No, ho dic perquè aquí hi ha uns petits forats que han estat per allà una trampa, que és on nosaltres tenim els monitors. Aquí dins tenim els monitors. A l'Intel Hall. Molt bé, va. Seguim. Perquè ho entengui. Llavors, convidats. Companys, no li feu planos a la bèstia. No, va, no hi és. Jo parli. Després, quan la Melero, sí. Quan vulgui saber actualitat i què pensem de la monarquia, el gos. Som-hi, va. Doncs, els convidats venen aquí, ells volen explicar el seu rotllo. Llavors, tu, de vegades, tens una cosa per aportar, una frase per aportar que enriqueix. O no. No, sempre enriqueix. Però ells... a la seva. Llavors, quan et diuen sí, és molt maleducat. Per exemple, va venir aquella escriptora... Quina? De tantes. L'escriptora aquella del llibre... De l'amor. De l'amor convuls en la primavera àrab, saps? Què? Una història d'amor en una situació convulsa. Llavors, ella està explicant i de cop diu, ai, que m'estic equivocant amb el francès. Llavors, l'Helena li diu, una dada important, el francès s'assembla molt al català. Tu creus que ella li va fer cas? Li va dir, ah, no, no, sí, sí, jo lo mío, mira... Que se van, que se escapan. Ella està a punt de tenir una hija. Escapan, sí. Perdona el francès. No, no, no. Que se escapan. Se parece mucho al catalán. Ah, sí, sí, evidentment. I entonces no. I se escapan. Veus això? Un altre dia, la Montplans. Em vaig posar molt japeruda, trobo. A veure, una cosa, tu fas una... Estava així, no? Estava així molt. Davant de la teva bellesa natural, de vegades el que fas és... fer que no ens sentim tan estranyes totes nosaltres, saps? Les altres, les que no hem estat alimentades com tu de petitetes. Saps, Helena? No, però tu t'has alimentat bé, mira com corres. Això sembla una obra de teatre, avui. Ho és una mica, ho és, cada dia. La Montplans, també. Tu, també, ella t'estava explicant l'obra de teatre. Sí. Tu li dones una dada important. Mira, t'estàs veient a la tele. Què va dir ella? Veus? I segueix el seu rotllo. Una mala educació amb tu, mira. Que és l'únic pis que hi ha... Està habitat. Està habitat. Llavors jo passo pel carrer, perquè la zona és molt maca. T'estàs veient ara. T'estan veient els espectadors, també. Veus? Molt bé. Doncs passo pel carrer. No,
dos, no pot ser, no pot ser. No pot ser. Quin passotisme. No, no, no et fan ni cas. Llavors, a la facultat de Sant Quevin de Vallfosca, que tu i jo fem classes de periodisme, hi ha assignatures sobre com ser convidat, però a la facultat de Mossos d'Esquadra també les assignatures es renoven molt. I vam saber que hi ha una assignatura que és la d'identificació, que tu agafes el mos, el senyor, i dius, avui farem identificació. I llavors fan la classe d'identificació. A veure. Aleshores, a l'escola mateix, quan es fa l'assignatura d'identificació, quantes maneres hi ha per poder identificar una persona dins del que ells tenen? És una assignatura que ells tenen. Clar, és que a veure... Identificació. Però no contesta. Identificació. És que jo crec que identificació potser encara en el nou pla no hi és, però... No, ho va dir justament la convidada que ens acompanyava aquell dia, que hi havia una assignatura que era identificació. Va dir que hi havia una assignatura que era identificació. Sí, clar, per això li recullo jo. Jo que sé quines assignatures fan, ho va dir ella. Matemàtiques, identificació. Clar, identificació. I això venia arran dels fets de canvia. I a l'època del Franco, que deien identifique-se. Clar, i els Mossos van posar aquell vestuari en els manifestants de les concentracions per saber qui era qui. Van anar canviant vestuari. I és... Estàvem parlant justament de si havien estat unes tècniques legals, no legals... Tu estàs d'acord, per exemple, que la letra con sangre entra? No, jo no, perquè els meus pares això ja ho han viscut i he vist les conseqüències. Va venir l'Estivill a portar-nos el llibre a les anècdotes del doctor Estivill. Llavors, l'Helena vol fer lligams sempre. Llavors, estàvem parlant d'unes coses, li fa la pregunta perquè ell contesti que sí, i l'Estivill, no comprèn com, contesta que no. Per cert, la informació meteorològica, el temps, les inclemències, poden alterar el nostre son? No. O sigui, havia de ser sí, perquè estàvem venint del temps. És que, a veure, és molt fort. O sigui, un col·laborador del programa ja sap on està. És un programa. I ja sap on anem. Vull dir, si fem un lligam és per anar a un lloc concret. I per tant, això que estàs dient ara, li vas dir a l'Estivill. Home, i tant que li vaig dir. Quan jo faci un lligam, deixa'm dir-te una cosa. Estivill, quan jo faci un lligam, intenta dir-me que sí. D'acord. O sigui, això del no, avui te'l passo perquè és per la presentació del llibre... I ara veureu com al pobre Estivill li fas una altra pregunta. Sí, però... Tu li parles d'un nen de 3 anys, el nen era de 6 anys. Llavors, què fa el pobre Estivill? Diu, ara no puc tornar-li a dir no. Llavors, què fa? Corregeix, però a poc, l'edat del nen perquè no es noti. Ah, sí? No, 4... Mira quin home pressionat. A veure, a veure. Pobre Estivill. Una altra anècdota d'aquelles que m'agrada subratllar és la del nen que es troba caminant per una carretera. Clar, aquesta era una... Un nen de 3 anys. Un nen... No, en tenia una miqueta més. Em penso estar 4 o 5, més o menys. Bueno, ja és això. Ja és això. 4 o 5, ja és això. Estava... És que 3 anys és mort de por. És que el vas espantar, pobre. És exacte, però és el doble. O sigui, em va venir a dir... Això és el que es fa. Però no. Això... Acabem... Però això, veus? N'ha pres. N'ha pres. És a dir, a veure... I tornarà al programa. Com que n'ha pres, tornarà al programa. I tant, que tornarà. No, perquè si no ja tornen. No com Montplans. Es castiguen. Montplans no, perquè es va quedar allà. No em va fer ni cas. Veus? No. Per petició popular, catalans, veurem de nou les imatges de l'estil atlètic de García Melero. Ostres, corrent a l'ultrafons de la Cerdanya, és la que va de rosa i no ho fa per fer gràcia. Mira-la! Ole, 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 ole! A veure un moment. Mira, mira, aquesta baixada és allò. Ai, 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 ai. A veure, perdó, gràcies, Gimpera. És que veus, la Gimpera ha de tornar. Home, evidentment, ha de tornar. És que has baixat una mica allò. Però escolta, tu saps la baixada que era, això? Ja m'ho imagino. No s'entén com tothom ho feia bé, menys ella no s'entén. No, era una baixada. És que no ho feu bé. És que no portaves talons, nena. Clar, jo estic acostumada a anar sempre amb taló. Et posen una baixada com aquesta, amb aquests pedruscos. I la bossa, que no l'ha portat, que t'hagués sigut d'anar amb el xurri. Com es diu el bossa aquest? El xorri. Amb el xorri, ens... Jorca. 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 De Yorki. De Yorki. De Yorki, Jorca. Doncs clar, aquestes baixades amb aquestes bambes i tanta gent atabalant, i a més gent saludant, i els nens... Ara, el pla, aquesta presa que han fet és una mica... Home, és tendenciosa total. Tu que quedes sempre tan elegant, tan així... Quin mal em fa això, la meva reputació, per favor. L'autora del vídeo crec que és la seva hereva i... Sí, la meva nena. Gran, no? Que està desertant, sí, avui. Perquè aquí quants quilòmetres costa? Acaba de trucar la meva mare. Que s'hi posi. Que vol el gos de la Gimpera.
No, però a veure, el teu és teu. La meva mare, em sento molt des d'aquí. Per què no la passem per antena? És que la meva mare en tenia una. Es deia Àgata, i per això ens l'hem recordat. Però per què no la passem per antena, la teva mare, si l'estimem tots? No, perquè la meva mare ja va passar... En privat, digue-li que, clar, que aquest gos el vaig agafar quan el meu home es va començar a posar una mica així... Malalt. Però llavors, quan arribava a casa, almenys hi havia algú que em bellugava la cua. Això va ser la meva idea. Això que dius, Impera, segur que és la veritat. Sí, sí, que és la veritat. Però és molt tendre, això que acabes de dir, i molt gel al cor. I la gent que té gos sabem el que estem dient. Jo he tingut sempre animals a casa, i aquesta he conviscut amb dos gats, però el fet d'arribar a casa i algú que estigui content necessitava això, saps? I sobretot els cuidadors, que de vegades no se'n parla quan pateix una persona, o sigui, el que està cuidant, no? Jo això ja em descarto d'aquí, però el fet d'arribar i trobar... Alguna cosa alegre, almenys, saps? I llavors ara es va engreixar perquè el Craig li donava muchos regalitos, que deia ell. Es porta prou bé, eh? No vols? No, sí, sí. Jo em sembla que és tonto una mica. No, perquè mira una cosa, fixa't en... Porta, jo a vegades penso que és tonta. Fixa't en un detall, quan ha caigut el forat de la trampa aquesta que teníem aquí, el primer que ha fet en sortir ha estat anar cap a tu. Home, clar, soc la salvadora. Ho té claríssim. Ara, si li prens una cosa que menja i li agafo jo, em mossega. Ara, jo ara si li posés aquí un tros de croissant, bé que vindria. Pernil de jabugo, li dones jabugo? Està ben alimentada. Però ligada. Llavors, ets d'aquelles persones que al metro els amaguen? És que m'obliguen. Ah, sí? De totes maneres, el fet que sigui tan petita, no sé tu, però jo la portava tot arreu, en el bolso. Sí, sí, no, jo aquesta bossa... I llavors la tancava, si no la tancava ja podia respirar igualment. A Califòrnia... Entrava amb el bolso com si fos un bolso sense gos, el gos al cap a dins. Sí, i a Califòrnia hi he anat amb avió, però esclar, llavors te la fan picar tot el rato, que em vaig barallar amb una hostesa, perquè deia, escolti'm, si l'avió avui, per què no es pot asseure aquí al costat meu? Però quan t'ho dic... Ai, oi, nye, nye, nye. I al final vaig arribar a Barcelona i hi havia una noia de la companyia de Delta Airlines, senyora Gimpera, mi Gimpera, no s'ha portat molt malament vostè. Dic, escolti, em dic, però si l'avió són les lleis, les normes, i clar, la norma és portar-la sempre amagada. Bé, ens agrada molt que tinguem a la teva gossa York aquí amb nosaltres per parlar avui d'un tema més en positiu de l'àmbit econòmic. Sembla que milloren, segons les últimes dades, hi ha un cert ja optimisme a l'hora de sortir de la crisi econòmica. Així hi ha, com a mínim, la percepció de molts ciutadans que parlen, diuen i que perceben que milloren alguns indicadors, com, per exemple, el gran consum, que repuntaria lleument, amb 1,2%, però no sé si vosaltres, en el vostre dia, no ho notes. No, jo no. Jo visc al centre de Barcelona. I jo no paro de veure com s'obren i tanquen negocis. Negocis que duren poc temps. Però s'obren d'altres. Sí, sí, s'obren al mateix lloc. Per tant, hi ha rotació. Hi ha rotació, però si tanquen vol dir que no va bé aquell negoci. Vol dir que és una inversió. Però si obre algú vol dir que hi ha algú darrere que inverteix i hi ha algú que és emprenedor. Sí, sí, pobres. Sí, però jo trobo que el que quan començaran a anar bé serà que aquell negoci no el tanquen, sinó que segueix obert i segueix anant-hi gent i segueix venent moltíssim. I consti que el centre de qui s'està alimentant aquells negocis és dels passavolants. Del turisme. Del turisme, bàsicament. Bé, però tampoc no parlem del turisme com amb... No, que bé, que bé. Però aquest turisme normalment... Que l'hem de cuidar, el turisme, vull dir. No, normalment on jo veig que les bosses que porten són de les marques que ho coneixen, de les marques hiperfamoses. Jo visc, no en el Passeig de Gràcia. Tu parles de la botiga de barri. Jo parlo de les botiguetes. Tu és el centre, no? Sí, jo visc al centre. I allà, a Portal de l'Àngel, no hi ha ni Dior ni tot això. Doncs, aleshores, quins negocis hi ha per allà? Doncs aquests negocis, aquests petits negocis, que veus que s'ha fet una inversió, que ho han decorat, ho han fet. Sí, és veritat, però si duren mig any, vol dir que han sigut un fracàs. I, per tant, jo... I s'han endeutat, segurament. Us diré que dues botigues que vaig veure com de... Dos bars d'aquests amb magdalenes, que hi ha ara, al principi de tot, estaven sempre molt plens de gent, i de cop, un mes després, ja no. I vaig pensar que aquests negocis lloguen figurants perquè... No dic de broma. Que lloguen figurants perquè estigui ple i això cridi a més gent, i per això, al principi de tot, els veus molt plens de gent amb ordinador i fent coses, i després ja no. Això va passar en un restaurant molt famós, em sembla que era a París,
que van obrir un restaurant amb tota la parafernàlia i sempre estava ple. La gent volia demanar taula i no era veritat, perquè la gent anés atraient a l'altra gent, sempre trucaven per una reserva, no està ple, ho sento, truqui la setmana que ve. I van aconseguir quina és una gentada després, clar, potser és això, aquestes de les magdalenes de 20... Bueno, convidem-nos a una magdalena cada dia. Però això que deies tu del consum diari, el que te n'adones més que cada vegada la gent mira més els preus de les coses. Vull dir, si hi ha 10 cèntims de diferència... Et compraran lo barato. Això abans potser no es mirava tant. Tu dius que, per la cara que feies, em sembla que opines al revés que jo. Per la nit, no? Potser... El món de la nit, el món, per exemple, de... Durant 2 o 3 anys he percebut una certa... S'ha aturat tot el que eren, per exemple, actes d'ajuntaments, d'empreses que celebren el 150 aniversari d'aquí, 50 aniversari d'allà. Hi ha hagut com una aturada molt general. I de cop sembla que comencen a aparèixer, i sobretot em fixo i parlo, de petites coses, que és el que a mi em dona la sensació que alguna cosa s'està movent. Fixeu-vos que estem parlant d'una dada tan minsa com que el gran consum repunta un 1,2. O sigui, que és un anar començant. Però, com a mínim, no és un anar a menys, sinó és un... Mira, hi ha això, hi ha aquest acte, ja comencen... Alguns músics que venen aquí al plató, que també t'ho comenten, que havien hagut allò, a l'estiu, una aturada general de contractació per part de festes majors, i que cada vegada sembla que... A veure, des de la modèstia del que puguin pagar els ajuntaments en aquests moments, però que torna a haver-hi un esforç per fer celebració. Les dades macroeconòmiques sembla que sí, que tiren per aquí, però jo al meu voltant continuo veient gent escurada per arribar a fi de mes, gent que pregunta, ja de vacances ni es pregunta. Ja de vacances, tothom... Suposo que les dades estan aquí, però palpable jo encara no ho veig. Per altra banda, no sé vosaltres, dius, per vacances no es pregunta, però després quan venen les èpoques de vacances, digue-li Setmana Santa o aquell pont esperat. Aquest és un misteri. Com estan les poblacions turístiques, i digue-li com arrugues, digue-li aquests llocs així tan turístics, que no es pot donar un pas. Llavors, a veure, hi ha molta crisi. I els restaurants. O els restaurants. Els bars. Són turistes, gairebé, l'afluència. Hi ha molta gent d'aquí que va a dinar cada dia, que tenen un sou petit o mitjà, però cada dia dinen a fora. Potser són visites de dia. Potser són visites de dia, d'anar i tornar, però en qualsevol cas, i que no van a l'hotel 7 dies com s'anava antigament. El que sí que em sembla que ha canviat és la manera de gastar, diguéssim. Això sí que ha canviat, perquè el que podríem gastar-nos amb una bona peça de roba, doncs resulta que hi ha aquesta peça de roba. Ho dic per aquestes botigues que obren i tanquen tant que he citat abans, i en canvi aquesta mateixa gent s'ho gasten per anar, o ens ho gastem, per fer un cap de setmana llarg, que en lloc d'anar un mes de vacances, 15 dies de vacances, doncs t'hi vas 4 o 5 dies amb low cost i tot això. És a dir, que ens hem com acoplat a una nova situació. I, per exemple, amb la qüestió de vestuari. Ara jo no necessito gaire, perquè tampoc tinc una vida activa... Però el vestuari, jo recordo que era constantment haver-te de canviar perquè no va repetir, no sé què. Però deixaven la roba, tu i Teresa? No, no. No te la deixaven? No, i a les pel·lícules em intentava vestir jo mateixa perquè no m'agradava el que em posaven. Que fort! I et deixaven vestir-te de tu mateixa? Sí, perquè com que era més maco... Clar, tu diràs, abaratir el producte. És que això és des de l'època de model, que com que en aquella època no hi havia ni maquilladors ni res, tot ho havies de fer tu. I tots els anuncis sortien amb la roba meva de casa. I em pentinava jo i em maquillava jo. Estàs moníssima pentinada. Per cert, t'he tallat, perdona. Deies que amb el tema del vestuari, en relació amb la crisi econòmica... Jo ara intento estalviar, vull dir, veig unes sabates molt boniques, per exemple, dic, oi, aquestes sabates m'agraden, però de sobte penso, tampoc les necessito, que potser fa uns anys, mira, me les compro perquè m'agraden molt. Tens aquella cosa del caprici, o que busques unes ulleres... Jo tinc moltes ulleres i m'agraden molt les ulleres de sol. I són unes ulleres que dic, oi, aquestes ulleres m'agradarien. Dic, però escolta'm, Gimpera, no, per què? I sou dels que, en un moment donat, seguint això que estaves comentant, dius, ara potser això no ho necessitaria, però realment això m'agrada molt. I com que sé, i potser se'n va una mica del pressupost que jo tenia a l'alça, però com que hi ha molta crisi, doncs m'ho compro, perquè potser tampoc això suposarà un daltabaix ara per la meva economia, i en aquesta senyora que té la botiga li anirà molt bé que hi hagin uns quants que en un moment donat puguin fer un gest, no?
No sé si també us ha passat. Sí, sí, això és com una militància, diguéssim, el que estàs demanant. Ah, sí, sí, demanant, és que eh? Faig militància amb tot. Em sembla... Anar a comprar botigues que estan amb necessitats. Evidentment, amb els productes, si són ecològics sí, o no, sí, si han de proximitat, quilòmetre zero. I anar a llocs que saps que ho necessiten més que un altre i que a més tenen molt millor, i això sí. També. El que està molt bé és gastar aquí, aquí. Si es pot. Gastar aquí, no? Sí. Hi ha molta gent que crec que ho ha decidit, no? De dir, ostres, ja que hem de gastar... Gastem a Catalunya i comprem... I si pot anem ser... a restaurants de Catalunya i anem a... Que... a Catalunya. I si pot ser productes elaborats aquí, que clar. Aquesta és la, el pitjor de la crisi. Jo em nego a comprar els xinesos, per exemple, ja. per baratos que siguin, perquè trobo que, escolta'm, a més, és que és una estafa al però fons. Quan et trobes, per exemple, que una escala amb una ferreteria val 60 euros i en el, sí. En el xinès que... val 20 i sí. És la mateixa, cosa com, que a mi m'ha passat... Compra tu, què perquè fas? Normalment no és el mateix. Normalment... I tant que sí. No, no. Ja ho dic jo, clar. Que aquesta era sí. La mateixa. Sí. Pues jo em vaig comprar sí. Una ràdio petita i al cap de dos dies... Ja... És que clar, són 30 euros aleshores, de diferència. Bé, que després també entenem l'èxit de... Unes botigues esclar, i unes calces que te les poses dos dies i et queden com una esparreguera. Home, és que unes calces no m'avorriria mai. Una esparreguera. Sí. L'Helena no compra no, perquè calces ella porta... dels xinesos. Aquí, Gimpera, com es nota, que tu no coneixes a la Garcia Romero. A vegades has trobat amb necessitat que necessites calces i dius, bueno, mira, compro-hi paratetes i no sé què. I la resta diu... Bé, un record des d'aquí als estudiants de selectivitat que estan en aquelles hores prèvies ai, als exàmens. Pobrets. No sé si coneixeu algú oh, que estigui ara allò fent colzes o no fent colzes, perquè la setmana passada vam tenir aquí justament l'oportunitat de parlar amb alguns estudiants no universitaris, sinó preuniversitaris, que estan a punt de fer aquestes proves de selectivitat, i ens deien, sobretot aquests que han tret millors notes, pràcticament 10, doncs que el que van fer la setmana abans va ser anar a la piscina, relaxar-se i arribar a l'examen doncs, molt més tranquils, per bé que és cert, i així ho expliquen algunes dades i alguns diaris, per exemple, avui el Periódico de Catalunya parla d'aquesta ansietat i estrès dels alumnes de selectivitat, amb un 25% dels casos que els estudiants viuen aquest estrès. No sé si teniu algun nebot o algun amic que es presenti aquests dies, no, de qualsevol no, cas, però, em sento... però des d'aquí una abraçada forta i que vagi molt bé la selectivitat, que nois pugueu escollir és que... allò pel que heu estudiat durant tants anys. Ara sí que podeu triar. I aquest matí hem sabut també de l'operació sobtada de Luis Enrique, l'entrenador sí. Del Futbol Club Barcelona. Com saben, es veu que en les últimes hores havia tingut algunes molèsties, oh. Ha anat cap a la Mútua de Terrassa, sí, sí, i l'han hagut d'operar d'una apendicitis aguda. Doncs sembla que l'operació ha anat perfecta, ha ingressat aquesta primera hora del matí, i ha finalitzat doncs, satisfactòriament aquesta operació d'apendicitis de Luis Enrique. Ara estarà uns dies de repòs, recuperant-se, i després ja es tornarà a incorporar al Futbol Club Barcelona com a el entrenador. El Barça ha trepitjat sí. Merda, últimament. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Cada vegada perdem llençol, sí, sí. Bé, recordem que ja està preparant el seu equip i que ara ha tingut aquest entrebanc amb aquesta apendicitis. Nosaltres... Deixa'm dir només una ui, cosa. Tant. Una digues. Cosa. Ui, el meu rei, però nosaltres sí. Hem fet... Vinga, només... A veure. Només, no, és que ja ho sé que ho deveu haver fet vosaltres al llarg de tot el matí, però hem de felicitar Òmnium per tot el que va passar ahir. Home, i tant, volíem acabar amb aquestes imatges. Justament volíem acabar amb aquestes imatges, les imatges dels castellers. I els castellers. Per tota Europa, justament n'hem parlat abans. Pagant-s'ho ells. Pagant-s'ho ells, això pagant-s'ho ells, eh? Sí, senyor. No tothom ho tenia clar, això. I amb representants al ha estat un èxit absolut. Els divendres els vam tenir aquí, en la prèvia, vam tenir els Minyons de Terrassa, que van fer un pilar als exteriors dels estudis centrals, i aquest cap de setmana ha estat un èxit. El poder de convocatòria que han tingut i la capacitat d'organització, que no és fàcil a l'hora de demanar permisos a les diferents ciutats europees i aixecar aquests castells. Amb aquestes imatges, justament, gràcies, Enric, volíem acabar nosaltres. Ho deixem aquí. Demà a les 9 entrevistarem l'Antoni Castellà, secretari d'Universitats, el dia abans que, com dèiem, milers d'estudiants comencin la selectivitat. A partir de les 11 tindrem el testimoni de capellans que han trencat la norma del celibat que el papa va deixar recentment oberta la possibilitat justament de reformar. Upa! I aquí que cauen, però bé, no s'han fet mal. Nosaltres ho deixem aquí, que vagi molt bé, bona tarda i fins demà. Adéu.